Bé, doncs, bona tarda a les persones que ens acompanyaran, bona tarda a tothom. Anem a parlar, anem a treballar una estona, a fer una mica de mesa rodona o taula allargada sobre l'espai de la memòria. La memòria, ho deien ara, és important perquè ens permet recordar-nos, ens permet reconèixer-nos i a vegades fins i tot ens permet entendre'ns. I aquesta idea és la que volem posar sobre la taula amb les persones que ens acompanyaran. Com que anem molt malament de temps, com que anem molt malament de temps i hauríem d'acabar a una hora que fos raonable, el que em demanen és que siguem molt, molt concrets en la forma. Jo ho intentaré, faré una mica de poli dolent i us marcaré una mica el temps de poder dir les coses. Primer presentarem ràpidament la taula, la Pilar Malla. Neix al Pont d'Armentera, a província de Tarragona, el 1931, sempre ha estat a la zona del Poblenou, menys de 1957 a 1968, que va viure a París i allà va militar també a l'ACO de França. Al seu costat hi ha la Dora Pizarro, que neix a Villanueva del Rei, a Còrdoba, el 1947, és de l'equip de la Florida, a la zona del Baix Llobregat, a l'ACO des de 1971, ha estat responsable de grup i ha estat president. 79-80. En tenim un. Al costat hi ha la Dèlia, neix a Galera, la província de Granada, el 1948. Està a l'equip de Granollers, a la zona del Vallès Oriental, a l'ACO des del 76, l'hem encertada. Presidenta entre el 91 i el 95 i ara responsable de grup. També ha estat responsable de grup. No, també ha estat responsable. Al seu costat, el Manel Maezzu, que neix al barri de Sants, de Barcelona, el 1937. Està al grup de la Magòria, a la zona del Baix Llobregat, i ha estat responsable d'equip, de zona, i participant a diversos consells. I, finalment aquí, l'Edmond Ribatallada, neix al barri d'Horta, de Barcelona, el 1951. Actualment, al grup de la Sagrera, a la zona de Barcelona Nord, i fa, diríem, entre les responsabilitats, fa de responsable de grup, perquè volem parlar sobre aquests elements, sobre la responsabilitat, sobre el que heu fet, sobre el que us ha portat a l'ACO. Al final de la taula hi haurà la possibilitat de, si voleu fer-los alguna pregunta, fer la pregunta de manera molt concreta i ràpida, i també durant la sessió, durant l'estada, haurem de passar un vídeo d'un seguit de conciliaris que ens ajuden, diríem, també a entendre aquest concepte de la memòria i per què ens serveix la memòria. La primera pregunta que us vull fer, i us demanaríem un minut cadascun, des de la Pilar cap a l'Edmond, diríem... Sí, aquesta seria la idea, sí, per fer una mica dinàmic, per poder anar... perquè si no podem fer tirades massa llargues. Com vau arribar a l'ACO? Quines persones, quin camí, per quina via us vau venir cap a l'ACO? Aquesta seria la idea, comença a espilar i després anem cap aquí. Com vaig arribar a l'ACO? Jo crec que eren els començaments. Jo tenia 22 anys, fa 70 anys, en tinc 92. I llavors recordo en aquells temps, no sé si algú recorda, en Josep Castanyo, que junts vam anar a Bèlgica a veure el Cardenc, amb una missa que va dir, i a mi em semblava que veia Nostre Senyor, perquè tant parlava el Cardenc era com una cosa extraordinària. Llavors, aquells anys, hi havia aquí el gran problema entre l'OAC i l'ACO. Era què feia l'OAC o l'ACO. I, bueno, els de Catalunya anàvem cap a l'ACO. I és la primera pregunta que em dieu això, doncs jo vaig entrar així en aquell moment i venia de la JOC, concretament. La primera pregunta contesto així. Gràcies a tot. Llegamos al ACO porque llegamos junto mi marido y yo sobre el año 79 y por una, no una casualidad, sino porque Jesús nos estaba pidiendo que no nos enterráramos en el núcleo de nuestras hijas, que teníamos ya dos hijas y habíamos venido de Badalona, que nos casamos y nos fuimos allí y volvimos a Barcelona con las dos criaturas ya. Y bueno, teníamos inquietud por seguir buscando a Jesús, que era el que nos había movido.
y por una casualidad mi marido estaba en una asamblea y allí había un chico de la YO de Coiblán, el Salva Martínez, para los que estáis presentes. Y entonces, hablando en la asamblea, Alberto vio que era un chico inquieto y le dice, ¿tú dónde estás? Dice, yo en la YO. Dice, anda, pues mi mujer, que me había llevado él, pues dice, mi mujer ha estado en la YO. Y a partir de ahí nos puso en contacto con el Jordi Fombona, que en Coiblán estaban formando grupos de equipos en camino. Normalmente eran padres de los que estaban en la YO. Y en excursiones salían, bueno, total, que vinieron a casa. Él tenía un grupo en el que estaban María y José Luis, que también ya los estaban trabajando de cara a Daco. Y en aquella reunión que hicimos en casa, ya no me acuerdo dónde, ya pusimos fecha para encontrarnos y empezar a caminar con los equipos en camino. Y el año, finales del 79 y primero del 80. Perfecte, moltes gràcies, Dora. Tèlia, explica'm aquesta arribada a la cosa. A veure si jo ho sé parlar per aquí. Ara se sent bé. A veure, jo vaig començar a l'ACO, ja veníem de la JOC, però jo ja ho sabeu molta gent, si el que direm ja ho sabeu molta gent. Quan ja ens vam fer, anàvem fent més grans, perquè vam començar a tenir fills, o més i tal, bueno, ja la JOC, tot i que l'acompanyàvem, doncs no... Llavors el Tano que va venir per allà al Vallès Oriental, sabeu, per Granollers, per refer la JOC, em va proposar a mi, perquè jo estava inquieta, perquè ja no estava en un grup de revisió de vida de la JOC, i necessitava, tenia aquesta, de seguir en un grup de revisió de vida. I llavors em va proposar anar amb un grup de revisió de vida d'ACO al Vallès, a Mollet, el grup de Mollet, de la gent més gran, que hi havia l'Encarna, l'August, i l'Antonio, el seu germà, gent que encara hi és, alguns, altres ja són morts. I en aquest grup venia l'Ernestina i el Josep Parés a iniciar-nos. Van estar venint una temporada a ajudar-nos i a començar el grup. Jo vaig començar allà i aleshores, mica en mica, ho vam anar parlant amb el meu marit, que també començava a tenir aquesta inquietud de seguir, perquè ell estava més ficat a la JOC, de seguir a nivell adult, perquè no trobàvem un lloc, vam estar buscant, per Espanya, per diferents llocs, a veure si trobàvem alguna cosa més semblant a la JOC, però no, bueno, al final, el més semblant, ens van proposar l'ACO, no? I mica en mica, amb amics, gent simpatitzant i això, vam fer un grupet petit a Granollers. Bé, Granollers que sempre ha sigut Bella Vista, les Franqueses del Vallès. Sempre hem dit Granollers, però sempre ens hem reunit al barri Bella Vista, no? Doncs, vam començar així. Així, mica en mica, doncs, al principi coordinàvem aquest grup amb la zona nord-est, la zona nord-est de Barcelona, perquè no teníem zona, i mica en mica van augmentant una mica els grups, alguns grups més, fins que vam esdevenir zona. Molt bé, més o menys. I que pica. Perfecte. Dèlia, gràcies. Endavant. Bueno, jo com ho hem dit, soc el Manel. No. Ah, sí, sí? Soc el Manel Maestro. Vivia del barri de Sants. Això ho dic, a part que és veritat, perquè és que nosaltres, jo vaig entrar a la JOC. Jo soc una miqueta més... Jo vaig conèixer com a militants obrers del barri de Sants, doncs vaig conèixer l'Àlvaro,
i tot el grup que després vam iniciar aquí. Sí. Ara això mateix. Vam començar un grup, bueno, jo vinc de la JOC, com deia, i de la JOC que coneixen molta gent militant de l'ACO, entre ells Leonard Ramírez, em falla de la memòria per les vegades, eh? Teniu un cantó que passa res pel poc gros. No, miqueta. Vam recordar, eh? Sí, que no fa falta el detall, sinó una persona, una situació, i tirem endavant. Va, per això volíem més que parlar dels que ens van ajudar un patrimoni, a mi i a ella, per respirar pues, tot el que tenia l'ACO per dintre. No? L'ACO havia fet Nova Terra, estava en la gent de Nova Terra, havia fet el calendari aquell de Flor de Llavis, que és molt important, després ja parlarem d'això. Després hi havia el Ribes, els tenia aquí apuntats, eh? Aquí està. L'Àngel Mena, Jaume Ribes, Leonard, el Miquel Juncadella, tota aquesta gent, els Ganàpies segur que els recordareu. I vam entrar a l'ACO, ja, bueno, perquè veníem de la JOC. Nosaltres com a militants de JOC i havíem mirat de fer el compromís temporal, havíem fet tota una sèrie de processos com a militant dintre d'un moviment apostòlic, que era la JOC, i en el qual pues, vam conèixer pues, a molta gent, vam anar a molts grups també de revisió de vida, perquè alguns es canviaven i tal, i havia fet anar a diferents grups, com un de Santa Madrona, després com a sacerdots, per situant-se. Hi havia pues, el mossèn Bellavista, mossèn Vidal Aunós, el Lucio, l'últim, després... I qui més? Ah, sí, el Jordi Bertran era consellari de l'ACO, de la JOC, i aquest pues, no va participar del tot a l'ACO, però vam tindre molta relació. I amb el Ramon Torrella, doncs, també va ser el bisbe de Tarragona, en el qual vam tindre molta participació també de contactes i de revisió de vida. Bé, doncs, ja? Més o menys formulat. Sí, sí, perfecte. Ramon, com arribes, què t'influeix? Bé, ja veig que jo potser seré l'ovella negra d'aquests meravellosos companys. Nosaltres no veníem de la JOC, sinó de la JUBAC. Vam entrar també... Nosaltres també vam entrar l'any 79, a la JUBAC que tenia, ai senyor, a les Beceroles, era des dels inicis que feia molt poc que hi érem, no? Però, tot i que la JUBAC era molt jove, nosaltres havíem entrat ja de més grandets, i bueno, l'any 79 ja teníem una certa edat. Ens havíem anat fent grans, quasi teníem 30 anys, casats, amb fills, i bueno, ens van plantejar doncs, quines alternatives teníem, perquè ja vèiem que allò de la JUBAC era cosa de més joves. No? Vam mirar, vam estar tot un curs, crec jo, recordar, mirant quines altres possibilitats hi havia. No? El MUEC, el moviment d'universitaris, el moviment de professionals cristians, que també començaven a llavors, si no recordo malament. I... Però bé, sota el mestratge d'en Pep Soler, que era el nostre conciliari, com ho va ser durant tota la vida del grup, doncs finalment vam establir contactes amb l'ACO. En aquell moment, si no ho tinc mal entès, feia uns quants anys que hi havia hagut una certa crisi a la JOC, potser em corregireu si no és així, però jo tenia entès que feia temps que no entraven, en tot cas amb continuïtat, o molta gent de la JOC a l'ACO. O sigui, hi havia un cert buit de gent jove. La gent que ens va acollir, molt, molt ben acollits, no diré els noms perquè tampoc no me'n recordo d'alguns i potser me'n deixaria, jo crec, o almenys nosaltres ho vam viure, com si ens tinguessin una mica de reticència, no? Perquè
perquè veníem d'un altre moviment, suposo, de la Jovac, perquè alguns de nosaltres teníem carreres universitàries o teníem feines que no estaven relacionades directament amb el món de la fàbrica o de la indústria, no? Però, bueno, vam estar polint totes aquestes coses i finalment ens vam decidir per entrar a l'ACO i bueno, fa 44 anys que hi som i amb molt de gust, no? En tot cas, ja llavors se'ns va plantejar un tema que és recurrent. A l'últim consell, jo hi vaig estar-hi, va tornar a sortir, i tornarà a sortir perquè és lògic, que és el concepte de classe obrera, qui som, qui no som, etc. Doncs gràcies, Edmon. A partir d'això, m'agradaria ara que responguéssim la que teníem com a segona pregunta. Hem fet un panorama de com vau començar, quines van ser les persones que us van acompanyar. Fixeu-vos que sempre hi ha persones, o sigui que no, totes les persones que han entrat estan acompanyades d'altra gent. Ara m'agradaria que saltéssiu el dia d'avui, saltéssiu en aquests darrers anys i féssiu mirada cap enrere i veiéssiu què ha representat l'ACO, què representa encara la vostra vida, per què és important, per què no és important. Pilar, quan vulguis. Intentem-ho així amb el micro de peu. Sí, millor? Sí. Sí. Se'm sent? Sí. Bé, jo, jo havia viscut sempre a la Barceloneta. I a la Barceloneta hi havia la Joc, no hi havia la Joc. I no hi havia ACO ni l'OAC, no hi havia res de tot això. Però una mica sí que se sentia la guerra que hi havia entre l'OAC i l'ACO, però això era així. I bueno, i llavors jo sempre vaig estar a prop de la Joc. Eh? Però l'any 1957, jo vivia a la Barceloneta, me'n vaig anar a treballar a França amb els emigrants espanyols. I llavors allí vaig estar 11 anys. I en un barri que en deien la Petita Espanya, la Petita Espanya, perquè hi havia moltíssims refugiats espanyols de la Guerra Civil. I llavors vam començar allí equips d'ACO. Una mica, jo tenia relació amb l'ACO d'aquí i vam començar a fer ACO, no OAC, sinó ACO a França. I alguns, quan van tornar, van formar part de l'ACO d'aquí i d'altres llocs. A mi em sembla que això va ser molt important, perquè jo recordo aquell barri que en deien la Petita Espanya, perquè vivien tots els espanyols, i que els conciliaris eren els bisbes. No recordo que era el bisbe auxiliar de Sant Denis, que era el conciliari, i em venia a acompanyar-me la nit a la barraca, perquè vivíem en barraques, on estaven els espanyols. I llavors, i per mi va ser importantíssim aquell temps i poder començar a treballar amb els emigrants. Dic que va anar molt bé i jo encara tinc relació amb gent d'aquell temps, i sóc padrina d'alguns caribus d'aquell temps. Així, jo em sembla que així va sorgir l'ACO amb els emigrants espanyols a França. I jo tinc aquest record que, i després m'he tornat a veure. No sé si contesto això. Bé, no m'has contestat, però amb l'habilitat que tens, Pilar, que has tingut durant molts anys. No, jo vull, però això és molt interessant, això que has explicat. Però ara m'agradaria, deixant el paper a banda, si haguessis d'explicar a algú què representa i ha representat l'ACO per tu, què diries? Per mi ha representat molt, perquè després de tornar d'aquí vaig treballar amb el camp social. I a mi em sembla que a mi l'ACO em va ajudar molt a no fer beneficència, a no donar diners, a promocionar la gent i a mirar que tinguessin llocs de treball i promocionar formacions i coses així. Això a través vaig estar bastants anys a Càritas amb algunes companyes que estan aquí, companys que estan aquí. Doncs una mica a mi em sembla que l'ACO em va ensenyar que la gent s'ha d'espavilar, que és millor espavilar, que és la dignitat de la classe obrera, no? Que és ser digne és la classe obrera i en canvi demanar no és el lloc que tenim que promocionar. I a mi això, l'ACO m'ha ajudat sempre amb això. I sempre ho he portat dins i els anys que he tingut un treball de promoció social, doncs jo crec que sí que l'ACO ha influït molt en la meva vida i en el que jo he pogut fer. Fantàstic. Ara m'ho he dit. Moltes gràcies. Ara, la mateixa pregunta. Què ha influït, què diríem, què ha suposat l'ACO a la teva vida? Bueno, jo com ja he dit, jo també... Acosta't el micròfon tant com puguis, sisplau. També ja venia de la jo i també tenia ja dentro la semilla de la revisió de vida.
Entonces, lo que buscaba era encontrar algún grupo o alguien que hiciera revisión de vida. Habíamos contactado con la UAS Comunidad, pero bueno, las hijas eran pequeñas, muy pequeñitas, y tampoco había facilidades. ¿Qué ha supuesto para mí la ACO? Pues yo tenía apuntado eso. Ha supuesto el adquirir conciencia, que yo ya era obrera, venía emigrado, imagínate si lo era, pues ya vamos a buscar el pan aquí a Cataluña. Pues, pero aquello que no tienes conciencia de lo que es ser obrero y trabajador, ¿no? Y en la ACO, primero en el grupo, las revisiones de vida, el ver, por ejemplo, que te ponen en el lugar del otro, que sientes lo que aquella persona vive, no sé, todo eso le ayuda. Y tuve la gran suerte de caer en una zona, la zona del Valle Llobregat, y entonces había mucha actividad, había los chavales de la IOS, estaban muy implicados también en cosas sociales, sindicatos, y el Jordi Fombona, que lleva los 43 años, la María, si me equivoco, ya me corregirá, porque ya lleva las cuentas, 43 años para mí, o 44 que llevamos, lo hemos tenido de conciliario. Y él también ha hecho un gran trabajo de cara a nosotros, ¿no? A implicarnos en el compromiso, a hacernos amar y querer a la ACO, a darle la importancia de que es una comunidad. Para mí es mi comunidad de iglesia, porque no participo en parroquia, por lo tanto, en la ACO he bautizado a mis hijos, en la ACO los han hecho la comunión, y la ACO para mí es eso, es mi comunidad. Y bueno, yo viví la etapa un poco esa de la Jehová y la Yo, pero bueno, yo desde la responsabilidad que tenía entonces, lo que recibí fue una riqueza muy grande, porque fue ampliar la mirada a que total todos buscamos lo mismo, que es ser fieles a Jesús y a la clase obrera e intentar estar el mismo de comprometidos cada uno según lo que pueda, ¿no? Gràcies. Por tanto, para mí la ACO es al 50%. Magnífico. Perfecte, gràcies. Fèria, la mateixa pregunta. Explica'ns per tu i acosta't tant com puguis al micròfon, sisplau. Bé, a mi, bueno, ha representat moltes coses, estic algunes aquí. Va representar, quan vaig començar, continuar el camí que vaig començar jo, viure la meva vida en unitat, fer vida, i de fer, la formació, viure una comunitat compromesa amb la societat, amb el món obrer, d'on jo vinc, perquè sempre he sigut. Vam emigrar d'Andalusia i jo he treballat en fàbriques diverses, tinc experiència del que és treballar amb això, amb el món del treball manual. Poder revisar la vida en grup, la revisió de vida, m'ha ajudat a ser el que sóc. Empatitzar, una mica el que deia ella, és que es repetirem segurament, però empatitzar, fer-me meva i viure en compassió com amb la vida i el sofriment de les alegries i les lluites dels companys, que per a mi són germans, no? Els de l'equip de revisió de vida i els de tota l'ACO, no? Ara veiem des de l'Evangeli en el jutjar com Jesucrist ha passat i passa i és present per la meva vida i la vida de tots nosaltres, com ens il·lumina, com seguir per aquest camí d'entrega, d'amor, d'unificació de les persones, i tot això poder compartir-ho amb elles, a l'Evangeli, Jesucrist mateix, compartir-ho tot el que pugui, doncs dins de l'ACO, fora de l'ACO i allà on soc compromesa en la meva vida. Perfecte, moltes gràcies, Dèlia. Manel, la mateixa pregunta. Què ha suposat per tu l'ACO? Està obert? Sí, està obert. Acosta't simplement molt que et toc en els llavis. Sí, ho he entès ja. Bé, com a militant de la JOC, esclar, tots teníem ja, jo vaig arribar fins als 23 anys o així,
d'estar a la Jove. Jo estava a la federació de, del barri, sobretot associacions de veïns i tal, i una de les coses que vam entendre molt clarament, que era el moment que, el moviment obrer, o sobretot l'Església, va marcar que un militant el que té que tindre és un compromís temporal davant de la vida, un compromís vol dir a les associacions de veïns, a les empreses, al sindicat. Llavors era un sindicat vertical, un sindicat que no era democràtic, però vam entrar-hi una colla de gent, vam estar-hi, vam estar doncs, 3 o 4 anys, vull dir, al sindicat vertical. D'allí va partir doncs, que teníem ja un principi de gent sindicalista, com que tenia una faceta, vull dir, contrària al món obrer, però de les assemblees que es podien fer, tot el que es podia fer dintre d'un sindicat. I per això va servir molt, perquè quan va haver-hi el trencament amb la dictadura, bueno, el trencament, tots sabem el que és una ruptura i el que és una... Llavors què va passar? Doncs que vam tenir un camí ja molt preparat quan ens vam casar, 25 anys, 24, perdó, 24, i llavors doncs ja tothom ja s'estava situat dintre d'un món ja. Però hi ha persona, que un soc jo, doncs que no podia moltes vegades renunciar a molts plantejaments que feia la Sàrica. I llavors potser estirava més el braç que la màniga, però ho pagava una miqueta doncs, el temps, el temps lliure que tenia la persona, que tenia jo. I llavors va ser quan... aquí tenia un, aquí, compromisos, aquí està. Llavors va ser quan realment doncs els compromisos van vindre per si, no? Vam tindre que buscar pis, doncs vam mirar cooperatives de construcció, que hi havia una a Zona Franca, i des d'allí doncs, van tindre ajuda també de militants que no cobraven, que eren militants lliures, en la qual doncs, vam fer una cooperativa de socis constructors i vam fer 22 pisos, 22 pisos per 22 famílies. Tot això va portar una feina i tal i qual, i com va dir, pam. T'estàs avançant perquè aquesta és la quarta pregunta, la dels compromisos, però bueno, sí, t'has avançat una pregunta, però no passa res, no passa res, ja n'has dit unes quantes de coses interessants. Jo vull simplificar molt amb el sentit de que, jo personalment, com que venia també d'això del compromís sindical, doncs una de les premisses que jo tinc és de que s'ha disposat a qualsevol responsabilitat que se'm donés. Vull dir que era un home que tenia ànsies de tindre, no d'activitats, sinó ànsies de construir un món millor. I amb aquest món millor doncs, donava que tenies que fer un compromís, perquè si hi havia gent que parlava molt i no fotia res, no? Vull dir, no es tractava que és de fer les coses per millorar la societat. Vale. Manel, li passem a l'Esmol la paraula perquè ens expliqui el que li ha ajudat, el que li ha servit. ACO és, podria dir, és la meva comunitat cristiana, simplement. És el lloc on comparteixo amb altres persones la meva vida i és el lloc on intento viure-la a la llum de l'Evangeli. Per tant, és el lloc, ja ho hem dit també, que on em sento església, on aprenc a ser una mica més humà o una mica més cristià. És el lloc on hi trobo gent, encara ara, que m'ensenya a tenir esperança i amor. Mireu que hem dit de coses interessants. Què representa l'ACO a la teva vida? Adquirir consciència, entendre millor, estimar el compromís, ampliar la mirada, viure la vida amb una unitat entre la fe i la pròpia vida, més formació, compromís, revisió de vida, situar-nos dins d'un món complex, compromís, una altra vegada, la meva comunitat cristiana, sentir-me església. És el resum una mica del que ens han dit ells, del que l'ACO ha representat i que segurament molts dels que esteu aquí també teniu una vivència molt similar
o fins i tot amb d'altres elements. Parlem un moment del compromís. Cadascú de vosaltres, ja una mica abans el Manel ja ens ha avançat una mica què ha fet amb el compromís, amb aquella cooperativa, amb aquells pisos, no? Però ja ens has posat a sobre de la taula una primera idea. Aterrem-ho en compromisos concrets. L'ACO, com us ha ajudat en el compromís concret i en què? Pilar, el micròfon, sisplau. Aquest, sí, el de taula abans ha anat molt bé. Sí, jo, el primer temps que vaig començar vaig ser de l'USO. El compromís era un compromís sindical, però llavors vaig estar a l'USO. I després, quan estava a Càritas i així, els que manaven no volien que tinguessin compromisos. Això parlen clar, és així, de cap manera. Després vaig estar amb partits polítics i tampoc... Jo no era de cap perquè era així. Vull dir, un compromís així polític així no el vaig tenir. Només que quan vaig estar a l'USO molt temps, però un compromís polític d'un partit no el vaig tenir. Però sí que vaig treballar al costat dels partits i vaig tenir diferents possibilitats, al Parlament, vaig ser diputada, vaig ser aquestes coses així, perquè dels partits polítics, però jo era independent però em cridaven dels partits polítics, això sí. Deixes dir una cosa que m'he descuidat abans. Una cosa que volia dir, que ens descuidem de parlar dels conciliaris. Jo penso el valor que tenen, almenys en el cas meu, i parlo de l'Oriol Xirinacs, que a contravento i marea, amb totes les situacions que ens hem trobat a la Barceloneta, que molt i poc i res, doncs sempre ha estat al nostre costat. També vull recordar el Francesc Avalés, que ho va deixar, està a Xile, però verdaderament vull dir que hi ha hagut gent que els conciliaris, no ens semblem que només siguem els militants, els conciliaris ens han fet costat sempre. I em sembla que és molt important també recordar-los i donar-los les gràcies. Doncs ara, quan acabi aquesta ronda, veurem un vídeo dels conciliaris i per tant Pilar has posat sobre la taula un tema que ja tenien prevista des de l'organització, que és parlar dels conciliaris. Fantàstic, fantàstic. Dora, el compromís no ha de ser polític, pot ser social, pot ser veïnal... Yo compromís político a la política me acerqué un poquito cuando estaba soltera, que trabajaba en una fábrica y allí hice mis pinitos. Pero después, cuando ya nos casamos y tuvimos hijos y eso, yo veía que yo era más útil cuidándome de mi casa y mi marido que se comprometiera fuera, porque si no, no tirábamos. Bueno, la cuestión es que compromiso así no, pero sí que yo aprendí ya en la IOT que el militante ha de estar comprometido y ha de ser militante las 24 horas al día. Entonces una actitud de compromiso, de rebelarme contra la injusticia, de no callarme ante una situación que yo vea que no es justo y todo eso sí que lo hago. Un compromiso he tenido, es que yo no le llamo compromiso, porque para mí el compromiso en ACO de responsable o participar de un grupo de eso, siento que es como una obligación que tenemos desde el momento en que hacemos la opción de estar en un movimiento que queremos que funcione con nosotros mismos, con los militantes, y creo que todos, que a mí me cuesta eso de ser responsable, pero que todos, en la medida de nuestras posibilidades, tendríamos que comprometernos en aquello que el movimiento nos pide, en la medida de las posibilidades y de las capacidades que tengamos. Y yo lo he vivido como una cosa normal, el compromiso lo he dedicado más a la familia. Mira, ahora con 76 años tengo unos compromisos en la familia. Se me ocurrió tener un hijo a los 36, ahora tiene dos críos pequeños. Si no hay dinero, tiene que estar la abuela. Muy bien, muy bien. Gracias, Dora. Gracias. Dèlia, si passes el micròfon, sisplau, Dora, i la Dèlia ens parla d'aquest aterrament, o amb aquest mateix, de compromís. Bueno, a veure si no m'enrotllo jo. A veure, deixa'm fer una prèvia. Anirem ràpid. No, per a mi el compromís, suposo que per a tots, però ho haig de dir, mira. El compromís cristià, perquè també es demanava el compromís cristià, el compromís com a militants, és viure l'Evangeli i compartir-lo en la vida i en el món obrer i popular. Primer, viure-ho en l'Evangeli.
en la pregària amb el sacrament. Si no, jo no em veig capaç d'un compromís que segueixi tants anys. No podria. No sóc una superdona ni res, ni persona. Per tant, necessito una mica, molt ben dit per la Teresa aquest matí, això. Sempre he viscut la realitat obrera, que els pares, els avis, immigració... Vaig començar a treballar als 15 anys en una fàbrica i vaig viure la discriminació, l'explotació, en la meva vida i en la dels altres. Llavors, el compromís allà era posar-me al costat de la gent que patia les necessitats o el que fos. No? Vaig estar en un sindicat molts anys, fins i tot després de jubilada, vaig estar com a jubilada. Vam formar el comitè d'empresa on treballava, que després vaig treballar en una escola, i no hi havia comitè d'empresa, i vaig intentar, vam aconseguir fer comitè d'empresa allà. A l'associació de veïns, juntament amb el Pere, el meu marit, doncs també la vam començar al barri, a vocalies, jo estava a la vocalia de dones i família, i la lluita, doncs, perquè en aquella època ja sabeu tots, doncs, els carrers, el llum, les escoles, el consultori mèdic, etc. I després a l'AMPA també vaig estar, l'AMPA de l'escola dels meus fills, doncs, també vaig estar uns anys de presidenta i acompanyar els fills a la joc, perquè diu fer un familiar també, doncs, si familiar, quatre fills, doncs, a veure com no te pots comprometre, no? O que fos un, no? Però també doncs, compromesos donar-los la nostra vida, el nostre ideal també, i doncs, acompanyar-los a això. Ja està. No, deia també dels conciliaris també, no? Ja parlarem. Ara sortiran els conciliaris i tindran 6 o 7 minuts, em sembla que és el que dura el vídeo, perquè ens expliquin el que volen. El Manel abans explicava el tema del compromís aquell amb la cooperativa, sí. Vau fer 22 vivendes. No sé si vols donar una mica més de detall sobre això. Una miqueta de la situació, situar-ho, no? Sí, endavant. Bueno, abans de la cooperativa, jo volia parlar del compromís sindical. Quan abans he dit que participava amb la CNS, era purament per destruir la CNS per dintre i crear contactes amb gent obrera que no eren ni socialistes, ni eren purament postellers de gent que eren treballadors. I no pensaven en el sindicalisme, no? Massa. A partir d'aquí, doncs vol dir que va haver-hi un compromís en lluitar contra una dictadura en la qual t'hi jugaves doncs, la presó, molts companys van anar, tant d'una banda com de l'altra, perquè a vegades que es potenciava o es veia més que una cara dels agafats, no? I moltes vegades doncs, no era real, vull dir, era propaganda dels partits o de les corretges de transmissió que tenien els partits polítics. Vol dir que el sindicat va néixer i el president va ser un company de la JOC, que era el Eugenio Royo, i junt amb altra gent de tota Espanya van ser uns nuclis a Madrid i es va fer la USO aquí a Catalunya. D'aquí aquest compromís dius, vale, ja l'has agafat a la vida i ja està bé. Però llavors venia al barri, vam anar a viure un barri, Magòria, que en aquest moment començava a haver-hi un intent de fer associacions de veïns. I som la primera associació, jo sóc el segon president de la llista, no? Que vam fer l'associació de veïns, que es deia Ni en esto és en esperanto, ja fa el tema de l'esperanto perquè és una cosa igual, i a mi és de memòria. Avui es va fer una unificació de dues associacions, això ho vam fer-ho, una colla de dos o tres, que vam veure clar que en un barri el que s'ha de fer és unificar, no dividir, i a partir d'aquí doncs, es va unificar, i ara es diu Font de la Golla, Magòria, l'associació.
que és una associació molt representativa. Vam fer l'escola activa. Dels locals que no vam poder, que ens va la vida de la policia, i la policia pues, ens va engarxonar dos companys, i altres van saltar pel balcó i van, mil parreries ens van fer, i llavors van dir, vostès dediquen-se a la cultura, hagan baile, hagan lo que les dé la gana, però no, aquí no hagan... I, no, i uns quants la vam passar així, no vam anar a la presó. Però l'escola activa vam fer el moviment d'escola catalana i llavors vam connectar amb Rosa Sensat. Fèiem les coses una miqueta al màxim bé que nosaltres creiem que es tenia que fer en un moment donat aquell. I vam fer l'escola Magòria, no, perdó, l'escola, sí, l'escola Magòria, i després vam anar a Barrufet, també va ser una altra escola de barri i també vam estar allà. I llavors, el dels pisos, la cooperativa que deia jo, doncs van ser 22 pisos en els quals doncs, avui no és que ens marqui d'orgull, però sí que una certa... Doncs ens veiem encara a l'escala, són 22, bueno, alguns s'han mort, van morir, però el que es va fer va ser que no es perdés un contacte de la gent. I som, la fa dos dies, es va fer una reunió, perquè un company estava malalt, i es van reunir, vam fer un pastel, tal i qual, i érem doncs, 15 o així. 15 pisos, 15 vivendes que vam fer això. Tot això ho explico perquè, vulguis o no, el militant, quan fa coses també, si té que tindre una certa satisfacció, sense tindre orgull, res, d'orgull, res. Satisfacció de dir, doncs mira, has respectat això i a més després la gent que ho veu, doncs això sembla que no i és important, no? Que la gent es doni compte que hi ha una gent, no jo, el Manel, no, el Perico, l'altre, que el que volen fer és unificar. El que volem fer és millorar el barri, el que volem fer sempre és no partidista, sinó amb una visió àmplia, i això, vols on siguis o no vulguis, vull dir, es nota. Això ens va passar a nosaltres, i vull dir-ho com un exemple, perquè és que crec que hi ha una cosa dintre de la vida laboral, que és que tens que jugar net, en la vida no es pot anar fer trapisondes i dir, bueno, jo faré això, faré l'altre, i aquest farà l'altre, i fer un planell ja del que es té que fer. Jo sempre he crescut que la gent som capaços de fer coses importants i fer coses que altres no farien. Que és respectar el company, que és això, no enganyar el personal. Un exemple. Va, l'exemple i ho deixem aquí perquè si no arribarem. Sí? No, va bé molt curtet, eh? Va, vinga, som-hi, explica'ns. Solidaritat era un grup que es va fer en dictadura, quan els presos agafaven gent i els fotien a la presó. Allí va vindre gent d'ACO, gent, me'n recordo, l'Àngel Peix, la seva dona, estaven dintre aquest grup de solidaritat. Àngel Peix i Núria Romeu estàvem dintre d'aquest grup de solidaritat. I els desgraciats, perquè cal dir-ho, desgraciats, que portaven la solidaritat, feien una distribució de la gent que top, dels diners que recollien, i recollien els seus militants. Me'n recordo que hi havia dos o tres soqueros, ahir de comissions, que sempre estaven a la llista. I ens ho va explicar la Núria, que era una militant recta, va dir, això no es pot fer molt. Vull dir, es té que fer una distribució de tots a la gent que està agafada, i els més que estan més fotuts encara més, perquè si no partides d'un partit o un sindicat, no rebies diners d'enlloc, que eren els jugues, bueno, entitats recreatives i més o sigui. El que vull dir és que llavors, tenia que anar molt al tacte i l'Abuso amb això ha sigut molt recte. Sempre que ha vingut... Nosaltres... Manel, t'he de tallar perquè és que si no acabarem, em sap greu. Edmond, la mateixa pregunta. Acabarem la ronda i anirem a veure el vídeo. Mira, ACO, en part, perquè hi ha hagut altres influències, evidentment, a la meva vida, però ha fet, és un dels factors que ha fet que prengués alguns dels pocs i petits compromisos que potser he pres durant la meva vida, no? Perquè la realitat és que la comoditat i la inèrcia et porta, o almenys a mi em porta, a no fer gaires coses. He estat posat en política,
d'una manera activa quan he vist l'oportunitat de que no era un partit, els partits són necessaris, això no ho posaré pas en dubte ni ho discutirem, però tenen una sèrie d'inconvenients, alguns ja he comentat, i quan vaig trobar un espai en el qual era, jo creia que era realment unitari i no partidista, un espai d'esquerres en el meu poble i tal, doncs bé, vaig estar durant 8 anys sent regidor de l'Ajuntament del meu poble, no? Vaig participar en un determinat moment en el sindicat, com a delegat de la meva escola i després també com a sènior alliberat comarcal, doncs, participant de les feines sindicals fins que em vaig jubilar. La veritat és que després no hi vaig trobar massa sentit. He col·laborat amb entitats, tipus, amb ONGs solidàries amb el Tercer Món, amb Nicaragua en concret, i bueno, una mica el meu compromís també, una mica, passa també per la família. Gràcies. Ens ho deien la Pilar, ens ho deia la Dèlia, parlàvem dels conciliaris i ara tenim la possibilitat d'escoltar o de veure fins i tot els conciliaris aportant-nos en aquesta taula de memòria, fa voltes. Però us preguntaria per la darrera de les preguntes que us formulàvem, què té l'ACO a dia avui? Com veieu aquest paper de l'ACO a partir d'ara? Què és el que ha de dir? On el veieu treballant i actuant? Comença a espilar i li acosteu el micro, sisplau. Jo penso, no, que és molt difícil saber què ha de dir en aquest moment, perquè... Ja, perdona. Perquè estem en un moment en què tot ha canviat, vull dir, mirem cada dia, venim amb l'espant del que passa en el món. Vull dir, els mitjans de comunicació ens han fet canviar també la nostra mentalitat. I què diríem al món? Què sé jo què diríem al món? Que jo estic esgarrifada una mica, no? Sembla que... Què diríem al món? Jo només sé dir a Déu que ens ajudi, perquè no sé dir res més. I què dir a la gent del món? Pues, potser ens queda solament dir, a mi em sembla en aquest moment, que ens estimem. Que ens estimem de debò, no de paraula, sinó que compartim i que ens estimem de debò. I en aquest moment penso que el que s'ha de dir és que l'únic que val és el manament de l'amor. És l'únic que val. Eh? De tu a tu, de país a país, del que sigui. Però és l'únic que jo penso que en aquest moment es pot dir. Es pot dir estimem. Estimem què vol dir? Tot el que comporta per tu, estimar. Tot el que comporta pel món, estimar. Que és el món fa esgarrifar actualment com està. Perfecte, Pilar. Dora, sisplau, què té l'ACO a dir avui? A ver, yo veo como la Pilar, que es, lo veo muy complicado y también me pilla una edad de limitaciones y dificultades y a veces la esperanza no la pierdo, pero sí que me agobio. Pero yo, por ejemplo, en la ACO, si los grupos de revisión funcionan, si se hacen las revisiones a fondo, si el juzgar se profundiza y es verdad que Jesús llega dentro nuestro y nos interpela, yo veo como una luz para cosas que empezaron, que el Manel las explicaba cuando ellos eran jóvenes, pues que puedan, los que tengan capacidad, imaginación y mucho amor como ha dicho la Pilar, a la justicia y al bien común y a no mirarnos solamente para nosotros, para mí veo como un signo de esperanza. Perfecte, gràcies, Dora. Bèlia. Bueno, yo no sé, espero no enrollar-me. No, jo per mi, què té que dir l'ACO? I jo pensava, què hem de dir l'ACO? Què hem de dir avui dia l'ACO? I jo pensava, doncs el que som i hem sigut sempre, les senyes de la nostra identitat, l'ACO. Som acció, instrument de Déu, amb una missió. Som mediació, som anar als companys, als germans, estar
lluitar amb ells, estar amb ells i lluitar amb ells. La fe, jo dic, cristians, catòlics, nació catòlica, no? Pues des de l'Església Catòlica, ja sabem que l'Església Catòlica pues és pecadora i també santa, no? Deia un sant por ahí, no sé quin sant, no? Però nosaltres també ho som, de pecadors, no? I una mica sants, no, no sé. I penso que l'Esperit Sant està en tots, no? Està en l'Església, està a l'ACO, està en el món, està en totes les persones, no? Doncs aquesta esperança de l'alegria, que hem parlat avui tot el dia, doncs penso que ens hem de refiar a l'Esperit Sant, no? I la O, doncs tot això, immersos en aquest món obrer, que moltes vegades, com deia l'Edmond, ho posàvem en dubte, que és el món obrer, que és el món obrer. Això fa tants anys que ho parlem, el món obrer, en el món del treball, és tot assalariat i tot el que opta per aquest món, no? Exacte, el que jo deia, és el món explotat, el món assalariat, els treballadors de tot tipus, els aturats, els immigrants, i no oblidem on som enviats. I no oblidem, deia jo la primera, on, que som enviats per Jesucrist. Doncs hem de parlar des d'aquí, no? Des de Jesucrist. No hi ha cap més pregunta, no? Per tant, serà... Hem d'estar i ser-hi, ser veu del sense veu, i jo deia millor ser veu del sense veu, donar veu als de sense veu, no? Els que no tenen veu, els que els hi prenen, els que no saben utilitzar-la, fer-los protagonistes a ells, els treballadors, els pobres, no? Jo pensava, compte, perquè a vegades els savis, això que deia la Teresa aquest matí, o sigui, dono gràcies per al savi de la terra perquè has parlat això als humils i als pobres i tal. Doncs no vulguem ser tan savis a l'ACO a vegades, no vulguem... Jo em poso la primera, eh? Penso que ens manca a vegades humilitat. Humilitat com a moviment. Sí que hem de dir la nostra paraula, però penso que l'hem de dir sempre des de Jesucrist i des de l'Evangeli, perquè és ell el que ens convoca i el que ens envia. Som un instrument. Per tant, això, des de la revisió de vida, des del jutjar, com deia la fer-lo ben fet, la Dora, el jutjar des de l'Evangeli, i aleshores sabrem què dir als nostres veïns, què dir als nostres fills, a les nostres famílies, què dir al món, què dir al nostre barri, què dir al lloc de treball. Penso que això no ho hem de... No sé si contesto l'última pregunta. Contestes perfectament, gràcies, Daniel. A veure, jo m'he deixat dues coses que les tinc que... Però hem de fer ràpid. Sí, sí, tant. Primer, a mi em va deixar un company, que jo no estava a la JOR, i em va deixar un llibre. I aquest llibre es deia El coratge de vivir, de la gent i van de res. I un era un llibre que parlava de la JOR, de principis de la JOR. I això a mi em va enamorar. Sí, enamorar. Quan vaig veure això, dic, home, sempre un xaval de futbol, un xaval de ball, de ballaruca, i un xaval de billar, de jugar a billar. I aquest llibre, de la muntanya, i aquest llibre a mi m'han fet canviar una cosa. Segona, tinc l'exemple de la meva mare, que quan fèiem propaganda clandestina, que en fèiem molta, els sindicats, doncs, ens faltava llocs de remei, de guardar, i de, que si no, vamos, que no sapigués, no se sapigués ben bé on està. I la meva mare em va dir, per què no, perquè parlava en castellà, per què no en el bajo del armario podíamos hacer un vacío así, allí ponerlo y tal y cual.
i vaig estar dos o tres anys amb aquesta conya de que vaig comprometre la meva mare. Però va ser la meva mare que m'ho va dir. Vull dir que això és molt important. Ho dic per, no per aquest cas concret. El que influeix la família, o el pare, la mare, o el germà, amb aquestes coses. I cal, per això dic, cal donar exemple de les coses, cal donar exemple. Hi ha mares i mares, com tot, jo sempre ho dic, hi ha mares i mares al món. El llibre i la vivència de la mare. Altra cosa. Ara hauries de contestar la pregunta que t'he fet. Va, ah, quina és, veus? Sí que li pots cap. Mare, obri dels papers. Que li des pecats. Fes pecats. Vale, per suït. El futur, o sigui, què ha de dir l'ACO al futur? Vale. Què ajuda a orientar això? Jo crec que... El que creguis, que costa del mínim. Sí, estic d'acord. Estic d'acord. És possible que costi molt definir tots els problemes que tenim, perquè tot s'intercalen, els problemes de la guerra, els problemes de la fam, els problemes de tot això s'intercala. Llavors vol dir que aquest món que nosaltres que volem canviar i millorar-ho, si no que es pugui, que es quedi tot bé, vamos, que quedi netejat, només que hi hagi una miqueta d'ordre, no? I que la fam no sigui la fam de la mitja humanitat, sinó que sigui, bueno, estic dient tonteries, però la humanitat doncs, més petita. El treball no n'hi ha, bueno, però que sigui un treball d'un 0,005%. Tots aquests problemes que tenim, i que tenim com a societat, uns ho viuen amb els fills, o amb els pares, o amb els amics, eh? Tota aquesta situació d'inestabilitat i de en el fons és una inestabilitat, però no és feta pel treballador. És per l'economia, perquè el capitalisme no té perdó. Canvia dels temes i ho canvia tot en funció dels seus interessos. Ara com ve pues, fer produccions de no sé què, d'aquest emparell que teniu, que jo li dic mania. El, com se diu? El VIP, el VIP, el VIP. Hòstia, el telèfon que tenim... Que el mòbil, no? Eh? El mòbil? El mòbil. El mòbil, no em sortia la paraula. Dona moltes avantatges, d'acord? Ningú pot negar-ho. Però cony, és que darrere què hi ha? O davant i darrere què hi ha per aquí darrere? Eh? Què hi ha? No, jo més que ho deixo... Tots aquests són problemes que hi són. I com que hi són, el que volem és millorar-ho, no? Doncs aquí estem. Clar, doncs el que dic aquí. Centrar-se la política que la fan bé. Hi ha així de polítics que la fan bé, perquè tots més que miren la cadira. Això que diu la gent pòpolis, del poble, doncs això és el que jo moltes vegades penso. I m'ho fan pensar. Els sindicats, vull dir, no responen a la tal. Hi ha una possible unitat sindical de tots els sindicats, una part, ideològicament, perquè primer som treballadors i després tenim una ideologia. Això se la passen pel forro. La unitat sindical és una eina, no, però com a ACO, jo crec que tenim que cantar les canyes de tota una sèrie de coses del món que no van bé. Em quedo amb la idea, cantar les canyes. Aquesta no la contestaré perquè, com ha dit molt bé en Jaume Duc en això, jo no sé què podem fer per aportar al món més enllà del que han dit els meus companys de taula i les meves companyes que ho han dit tot molt ben dit. El que passa és que jo havia entès la pregunta d'una altra manera i em sembla interessant contestar-la. Jo havia entès que la pregunta era què no ens podem deixar perdre a l'ACO, que no podem deixar-nos perdre. Sí, aquesta era la cinquena pregunta, però me l'he carregada, perquè no tenim temps, aquesta gent ha de dormir alguna hora, m'enteneu? Va, doncs... Jo t'he dit si era l'última. Sí, no, és l'última. Jo la dic. Tu tira. Doncs jo crec que el que no podem, des del meu punt de vista i personalment, el que em sabria molt de greu i que ACO crec que no pot deixar perdre és el grup, és l'equip de revisió de vida, la veritat, per mi és això. És el lloc on compartim la vida a la llum de la bona notícia de Jesús de Natzaret. I això per mi és el que no perdria mai de l'ACO.